En aquest vídeo explicaré i implementaré en llenguatge C++ una estructura de dades molt coneguda. Aquesta és l'arbre binari de cerca. Per fer-ho utilitzaré l'eina CMake, que ens permetrà automatitzar els builds i gestionar les dependències de tercers. Finalment, implementarem els testos unitaris utilitzant el framework de Google Test. L'arbre binari de cerca és una estructura de dades molt fàcil d'implementar. Aquesta estructura manté les nostres dades ordenades en memòria, de manera que les operacions d'inserció, consulta i eliminació tenen un cost computacional molt bo. Cada node de l'arbre emmagatzema una parella de clau-valor, de manera que la clau determina en quina posició de l'arbre aquella informació s'ha d'emmagatzemar. Una peculiaritat de l'arbre binari de cerca és que cada node té dos subnodes, el subnode esquerre o el subnode dret. Pot passar que un node no tingui cap subnode, és a dir, que sigui un node fulla. També pot passar que un node tingui només un subnode, ja sigui el subnode esquerre o el subnode dret. I també pot passar que un node tingui dos subnodes, subnode esquerre i subnode dret. En aquest exemple de la Viquipèdia ho veurem bastant més clar. Aquest és el node arrel. Per un costat tenim la branca esquerra i aquí tenim la branca dreta. La regla principal de l'arbre binari de cerca diu que, donat un node, qualsevol subnode de la branca esquerra ha de tenir una clau inferior a la clau del node. De la mateixa manera, qualsevol subnode de la branca dreta ha de tenir una clau superior o igual al valor de la clau del node. Els subarbres del node arrel són aquest d'aquí i aquest d'aquí. El valor més petit del subarbre esquerre és l'1 i el més gran del subarbre esquerre és el 7. Per tant, el 7 és inferior al 8. Pel que fa al subarbre dret, tenim que el valor més gran és el 14 i el valor més petit és el 10, que és superior que el valor del node arrel. Mirem ara aquest node d'aquí. Aquesta és la branca dreta, però no té branca esquerra. Només haurem de fixar-nos en la subbranca dreta. El valor més gran de la subbranca dreta és el 14 i el més petit és el 13. Per tant, el 13 és més gran o igual que el valor del node que estem mirant. Un altre exemple podria ser aquest node d'aquí. Tenim una branca esquerra i una branca dreta. El valor de la branca esquerra és el 4 i el valor de la branca dreta és el 7. Per tant, es torna a satisfer la regla principal de l'arbre binari de cerca. El fet de tenir sempre les dades ordenades ens permet realitzar operacions de forma dicotòmica i és per això que la cerca, la inserció i l'eliminació tenen una complexitat O de log n. En realitat, a la pràctica, això no és del tot cert, ja que a la llarga el nostre arbre es va desbalancejant i en el pitjor dels casos es podem trobar que una cerca, una inserció o una eliminació tinguin un cost lineal O de n. Això ho veurem en algun exemple. Explicaré ara aquests diferents escenaris sobre paper i de forma pràctica. Començarem primer inserint aquest valor que té per clau el número 30. Per tant, el node arrel tindrà la clau 30. A continuació, inserim el següent element amb la clau 10. El 10 és inferior al 30, per tant, el que farem serà inserir-lo en el node esquerre. A continuació, inserim la clau número 15. El número 15 és inferior al 30, per tant, anem al següent node. El número 15 és més gran que el número 10, per tant, aquest element
el guardarem en aquest node d'aquí. Ara inserim aquest element que té la clau 60. 60 és més gran que 30, per tant, l'afegirem al node dret d'aquest node arrel. A continuació inserim la clau número 8. El 8 és menor que 30, després el 8 és menor que 10, per tant l'inserim aquí. Ara inserim el valor que té la clau 18. 18 és menor de 30, 18 és major de 10, 18 és major de 15, per tant l'inserirem en el subarbre dret. A continuació inserim el valor que té per clau el número 40. 40 és major que 30. Tanmateix, 40 és inferior a 60, per tant, l'inserirem en el subarbre esquerre. Finalment, inserim el darrer valor, que té per clau el número 20. Per tant, el 20 és menor de 30, és major que 10, és major que 15 i és major que el 18. Per tant, aquest valor l'inserirem aquí. En aquest primer pas el que hem fet és inserir aquests 8 elements per crear el nostre arbre. El procés d'inserció és similar al procés de cerca. És a dir, per inserir un element a l'arbre, el primer que hem de fer és cercar en quina posició hem d'inserir el nou node. La diferència principal entre una inserció i una cerca és que en la inserció, al final, hem de crear un nou node i enllaçar-lo amb el seu node pare. Tot i que aquest arbre binari és molt simple, ens ha permès observar dos escenaris molt diferents. Per un costat, inserir l'element amb la clau 8 ha sigut molt més ràpid que inserir l'element amb la clau 20. Si provem de cercar l'element amb la clau 8 i l'element amb la clau 20, veurem que per un cas hem de fer molts menys passos que en l'altre. Si provem de cercar l'element amb la clau número 8, hem de passar pels següents nodes, pel 30, pel 10 i finalment arribem al 8. Per tant, hem de fer 3 passos. Per trobar l'element que té per clau el número 20, hem de fer 1, 2, 3, 4, 5 passos. La conclusió d'això és que en determinats casos podem aprofitar la dicotomia de l'arbre per accedir ràpidament a un valor. Tanmateix, quan la dicotomia es perd, hem d'obtenir els valors amb un cost lineal. Un arbre binari desbalancejat és un escenari altament indesitjat, ja que el rendiment de les cerques, insercions o eliminacions es veu altament perjudicat. El que podem fer per evitar això és balancejar l'arbre periòdicament. També podem recórrer a altres tècniques d'inserció o eliminació que ens permeten mantenir l'arbre balancejat de forma constant. El fet que un arbre binari quedi desbalancejat dependrà, per exemple, de l'ordre en el que inserim els elements o eliminem els elements. Tal com hem explicat abans, un arbre binari de cerca ens pot oferir un cost ODN en el pitjor dels casos. Aquest escenari es produeix, per exemple, si provem d'inserir els diferents elements ordenats de menor a major o de major a menor. Ara provaré de crear l'arbre, però inserint els elements ordenats ascendentment. Començarem pel 8, que és la clau més petita de totes. El següent és el 10. El següent és
el 15. El següent és el 18. El següent és el 20. El següent és el 30. I finalment tenim el 40. I per últim el 60. El fet d'inserir els diferents elements ordenats, en lloc de crear-nos un arbre binari, el que ha fet és crear-nos una llista. En aquesta estructura no tenim cap mena de dicotomia, per tant no podem aconseguir costos logarítmics. I ara el que veurem és com eliminar un element de l'arbre. Per explicar com eliminar nodes d'un arbre binari, el que faré serà explicar els diferents casos que ens podem trobar quan hem d'eliminar un node. Per fer-ho ho faré d'una forma pràctica i utilitzaré aquest arbre que ja tenim d'exemple per explicar les diferents situacions que ens podem trobar. Abans de continuar, però, deixeu-me inserir un nou element a l'arbre. Inserirem un valor que té per clau el número 6. El 6 és menor que el 8, per tant, inserirem el node aquí. A continuació, descriuré les diferents eliminacions que farem sobre aquest arbre per explicar els diferents casos que ens podem trobar. Provarem d'eliminar el node amb la clau 6, després el node amb la clau 20, el node amb la clau 30, el node amb la clau 10, el node amb la clau 15 i finalment el node amb la clau 8. Primer eliminarem el node que té la clau 6. Aquest node és aquest d'aquí. La característica d'aquest node és que és un node fulla, és a dir, no té branques. Aquest node d'aquí penja de la branca esquerra d'aquest node d'aquí. Per eliminar-lo, simplement eliminarem aquesta branca i l'arbre que quedarà serà el següent. Per eliminar el node amb la clau 20 farem exactament el mateix. Aquest node és aquest d'aquí i és un node fulla que, a diferència d'aquest d'aquí, penja de la branca dreta d'un node. El que hem de fer simplement és eliminar aquesta branca. Ara eliminarem el node que té per clau el número 30. Aquest node és precisament el node arrel. En aquest cas, aquest node té dos subbranques i el que hem de fer és cercar la clau més gran de la branca esquerra. En aquest cas és el 20. El que farem simplement és fer una substitució d'aquest node per aquest node i eliminarem aquesta branca. Aquest element d'aquí el substituïm per aquest d'aquí. Per tant, aquest node d'aquí puja cap aquí dalt. Ara el que farem serà eliminar el node amb la clau 10. L'escenari és exactament el mateix. Aquest node és aquest d'aquí. El que hem de fer és cercar l'element que té la clau més gran d'aquesta branca d'aquí i substituir-lo per aquest node d'aquí. En aquest cas, l'element amb la clau més gran és el 8 i el pujarem aquí dalt. Ara eliminarem l'element que té per clau el número 15. Aquest element és aquest node d'aquí. Aquest node té la característica de que no té branca esquerra. Per tant, en aquest cas, el que cal fer és pujar la branca dreta cap amunt i eliminar
aquest node. Finalment, eliminarem el node amb la clau 8. Aquest node és aquest d'aquí. És exactament el mateix cas que l'eliminació del node 15, però en aquest cas aquest element penja de la branca esquerra d'un node i no té branca dreta. El que farem en aquest cas serà eliminar aquest node i pujar aquest node cap a dalt. Una de les característiques dels arbres binaris de cerca és que podem obtenir les dades ordenades. Per fer això hem de recórrer l'arbre. Hi ha diferents maneres de recórrer una estructura arbòria: en inordre, preordre i postordre. Per obtenir les dades ordenades d'un arbre binari hem de recórrer l'arbre en inordre. En un recorregut en inordre, primer recorrerem el subarbre esquerre, després visitarem el node arrel i després recorrerem el subarbre dret. Això ho hem de fer per cada node. Per tant, el recorregut en inordre d'aquest exemple seria el següent. Ara que ja hem vist els fonaments i els conceptes claus d'aquesta estructura de dades, ja podem començar a implementar-la en llenguatge C++. Començarem primer creant una carpeta pel projecte. Dins d'aquesta carpeta crearem el fitxer main.cpp. En aquest fitxer farem la implementació de la classe BST que implementarà un arbre binari de cerca. Aquesta classe tindrà els següents mètodes públics: el constructor, el destructor, el mètode per inserir elements, un mètode per cercar un node de l'arbre, un mètode per eliminar un node de l'arbre, un mètode per comprovar si l'arbre està buit, un mètode per obtenir el total de nodes de l'arbre i, finalment, un mètode per obtenir tots els elements de l'arbre ordenats. Aquests són els mètodes que hem d'implementar. Abans de continuar, definirem l'estructura BST node. Tindrà un atribut que serà la clau, que serà un valor numèric. Tindrà un valor que, per simplificar, farem que sigui una cadena de text. Tindrà un punter al subarbre esquerre i tindrà un punter al subarbre dret. En aquest sentit, un node de l'arbre es podria representar visualment de la següent forma. Per exemple, un node amb la clau 30 té per valor una cadena de text que conté la paraula car. Aquest node té un punter que apunta a la subbranca esquerra
i un punter que apunte a la subbranca dreta. Per indicar que un node no té branca esquerra o branca dreta, farem que apunti a nul. En tot moment hem de poder accedir al node real de l'arbre i saber també la mida de l'arbre. Per tant, entre els atributs privats hi haurà l'arrel i la mida. Ara el que farem serà implementar els mètodes públics que hem definit. Per saber si l'arbre està buit o no, el que farem és comparar la mida amb 0. Per obtenir la mida, simplement retornarem el valor de l'atribut privat size. Començarem primer per implementar el mètode per inserir un valor a l'arbre. El que hem fet ara és crear un nou node i li hem assignat una clau i un valor. Aquest node inicialment és un node fulla, és a dir, el punter a la branca esquerra i el punter a la branca dreta apunten a nul. Aquí el que fem és comprovar si ja existeix un node arrel. Si no existeix, el que fem és assignar al node arrel al node que acabem de crear i incrementem en una unitat el valor de l'atribut size. Un cop localitzada la posició on hem d'inserir el node, actualitzarem els punters i incrementarem en una unitat el valor de l'atribut size. Aquest mètode el que fa és retornar un punter al node que correspon a la clau que passem per paràmetre. Si no existeix el valor de la clau que volem buscar, retornarem nul. Per trobar el valor que volem buscar, inicialment apuntem al node arrel. A cada volta del bucle comprovem si la clau correspon amb la clau del node que estem visitant. Si la clau no coincideix, el que fem és saltar al següent node en funció de la clau que volem buscar. És a dir, si el valor de la clau és inferior al valor de la clau del node actual, avançarem per la branca esquerra i si és més gran o igual, avançarem per la branca dreta. Ara implementarem el mètode per eliminar un valor de l'arbre.
Ara implementarem el mètode per obtenir tots els valors de l'arbre ordenats. Ho farem recorrent l'arbre en inordre. Finalment, implementarem un mètode per destruir el nostre arbre i poder alliberar la memòria quan es destrueixi la instància de la nostra classe. Finalment, per posar a prova aquesta implementació que hem fet, el que farem serà crear una instància de la classe BCT i farem un joc de proves per veure si realment funciona bé la implementació que hem fet. Aquí el que farem serà obtenir els valors de l'arbre ordenats i mostrar-los per pantalla. Ara provarem de compilar aquest codi i executar-lo.
Vale, ens donen alguns errors, els anirem corregint. Per treure molts d'aquests warnings hem d'indicar al compilador que ho compili amb la versió de C++ 11. Ara que hem corregit els errors del codi, executarem l'aplicació. Aquesta ens hauria de mostrar per pantalla els elements de l'arbre ordenats pel valor de la seva clau. Es pot observar, els valors no es mostren ordenats. No és que el nostre arbre no funcioni bé, sinó que estem utilitzant una estructura de dades per emmagatzemar els valors que no respecte l'ordre en els que els hem afegit. Això ho arreglarem canviant l'estructura actual per una llista que emmagatzemi parelles de clau-valor. En lloc d'utilitzar un ordered map, utilitzarem una llista. I en aquesta llista hi emmagatzemarem parelles de clau-valor. Ara guardarem aquests canvis, tornarem a compilar l'aplicació i l'executarem de nou. Ara, amb aquesta correcció, ja es mostren correctament els valors que obtenim de l'arbre. El que farem a continuació és utilitzar el mètode per cercar un valor a l'arbre i també el mètode per eliminar un valor de l'arbre. Cercarem el valor amb la clau 18. El que farem també serà eliminar el valor que té la clau número 10. Compilem de nou l'aplicació i l'executem. Hem demanat el valor de la clau 18 i ens diu que és pen. I exactament és pen. Després hem eliminat
el valor de la clau número 10, que és verd, i al tornar a llistar els valors de l'arbre, la clau número 10 ja no hi és. Abans de començar a implementar els textos unitaris, el que farem serà instal·lar l'eina CMake, que ens permetrà automatitzar els builds i ens facilitarà la integració de llibreries de tercers en el nostre projecte. Per instal·lar l'eina CMake en macOS ho podem fer amb la següent comanda. En realitat, jo tinc el CMake instal·lat. Si no el tinguéssiu instal·lat, hauríeu d'executar la següent comanda per poder començar a utilitzar-lo. El que farem a continuació serà crear el fitxer cmakelist.txt. En aquest fitxer posarem la configuració del CMake per al nostre projecte. Indiquem la versió mínima del CMake que volem utilitzar i a continuació introduïm un nom al projecte. Indiquem també la versió de C++ en la que s'ha de compilar la nostra aplicació, en aquest cas la versió 11. Finalment, creem un target associat al fitxer que volem compilar. Un cop hem creat el fitxer cmakelist.txt, el que hem de fer és configurar el nostre projecte per tal que el CMake creï una carpeta on guardarà totes les configuracions i fitxers temporals per poder compilar la nostra aplicació. Ho farem amb la següent comanda. Aquesta operació el que ha fet és crear-nos la carpeta build. Dins de la carpeta build és on el CMake guardarà el nostre fitxer compilat. Per compilar la nostra aplicació ho farem de la següent manera. Un cop l'aplicació s'ha compilat, podem executar-la des de la carpeta build. Ara que ja hem implementat el nostre arbre binari de cerca i hem instal·lat i configurat el CMake, ja podem començar a implementar els textos unitaris.